pero ya no me queda un gas, venga. ¡Ya no me queda un gas! ¡Por tu tonalla parada que tía! ¡Y por fin arribar! ¡Ay! ¿Cómo es por ser tan buena? La verdad, ¿eh? ¡Son una santa buena! ¡Una buena a su mañana! ¡Ay! ¡Coita, coita! ¡Un gran aplaudiment, señoras y señores! Super, super important! Gegantes! Gegantes!
Voltant per fer, recollint cartes de nens i nenes, i bueno... Ha anat bé el viatge? El viatge, bueno, és, venim de lluny, és molt feixut, i bueno, amb moltes ganes de repartir molts de regals. I ara ja t'he de deixar, perquè els meus companys ens estan esperant, que tenim una nit molt llarga. Heu agafat moltes cartes? Bastantes, però encara queda alguna per recollir. Molt bé! Doncs que li vagi molt bé, senyor bicivolador, que tingui molt, molt bona nit i treballeu força! Moltes gràcies! Adéu! Adéu, senyor bicivolador! Adéu, adéu! ¡Qué fuerte, qué fuerte! Heu vist el bicivolador? Carbó. Ai, aquest és el que porta carbons que no s'han portat bé. Però escolta, jo penso que aquest any 2019 ha anat força bé, no? Carbó. Ai, però a veure. Haveu de parlar amb ells i ja em fan bé les coses. Ens vols dir alguna altra cosa? Sí. Carbó! Ai, que no en sortirem d'aquí, no en sortirem d'aquí! És d'aquests fixes! És d'idees fixes! Sí! Un, dos, tres! Més fort! Un, dos, tres! Ai, per favor! Espero que no em porti gaire, de carbó! Thank you.
que està fent entrada el rei Calca. Coita com fa l'entrada, senyores i senyors, aquí el tenim. Això vol dir que ja tenim els tres reis mags. A veure, en Pau. Exacte, en Gas. I en Calca. Baltasar! Baltasar!